La regió de l'Alt Pirineu-Aran concentra algunes de les comarques més sobreenvellides de tot Catalunya. Molta de la gent gran que hi viu ho fa, a més, en llars unipersonals i en un context de gran dispersió geogràfica, amb poques infraestructures de transport públic que puguin facilitar-ne els desplaçaments. Aquest fet provoca que moltes persones grans tinguin dificultats per accedir a espais de comunitat i socialització, cosa que contribueix a generar o bé reforçar situacions de soledat no desitjada. Es tracta d'una problemàtica que té un impacte significatiu en la qualitat de vida de les persones i en la seva salut i que preocupa el sistema social i el sistema sanitari d'aquestes comarques. Per tal de donar resposta al repte de la soledat no desitjada, neix el projecte Vincles. Vincles proposa un acostament preventiu al problema de la soledat no desitjada, abordant-lo des d'un doble vessant, un de tecnològic i un de social. L'anàlisi Big Data a partir del creuament de dades poblacionals, socials i sanitàries permet crear mapes d'incidència de soledat no desitjada, que fan possible d'activar actuacions proactives i preventives des dels serveis socials. L'aplicació tecnològica ofereix a cada comarca un mapa complet de la incidència de la soledat en les persones grans, categoritzant la posició de benestar o risc de cada persona en relació a la soledat i l'aïllament social. El sistema incorpora dades del padró, del cadastre i també de serveis socials i de salut, que permeten fer una aproximació de la situació de cada persona segons l'edat, la unitat de convivència o la proximitat als serveis bàsics. Juntament amb els mapes d'incidència, Vincles posa en marxa un dispositiu d'activació comunitària amb l'objectiu de potenciar un dels principals actius socials dels Pirineus, la xarxa veïnal i la cura a la comunitat. Les activadores comunitàries del projecte Vincles són professionals encarregades de dinamitzar els espais d'intervenció i d'implicar els diversos agents comunitaris en el procés de detecció i d'intervenció de la soledat no desitjada. Per afrontar el fenomen de la soledat, és important promoure l'acció preventiva i proactiva enfortint la col·laboració pública. Les activadores comunitàries fan recerca de persones voluntàries properes a la gent gran que vulguin col·laborar amb el programa i, paral·lelament, contacten amb la gent gran per detectar quines són les seves necessitats, valorar la seva xarxa de suport i oferir activitats o serveis de suport i ajuda. En col·laboració amb els ens locals i amb els professionals de cada municipi, Vincles permet detectar situacions de risc de soledat no desitjada i oferir una atenció preventiva a les persones, contribuint d'aquesta manera a la feina dels serveis socials de la regió. Clar, el projecte Vincles el que ens aporta una mica és tot aquest treball comunitari. És a dir, penseu que els serveis socials bàsics estem molt acostumats a que la ciutadania ens tingui en compte per quan ja tenen una situació de vulnerabilitat social o fragilitat i ens venen a veure per aquella problemàtica específica que tenen perquè nosaltres els acompanyem i els donem un suport. El projecte Vincles va molt més enllà i el que fa és poder treballar a nivell comunitari, a nivell del bon veïnatge, a nivell d'actors com pot ser el farmacèutic, el forn, que tothom s'implique davant d'aquesta problemàtica de solitud no volguda i puguem treballar-la molt abans de que aquestes persones ens vinguin a veure perquè es troben en una situació que no poden fer les seves activitats de la vida diària, que tenen situacions d'ansietat. Gràcies al suport de l'UP d'Innovació Social i Sanitària, Vincles ha donat un pas endavant cap a l'atenció integral social i sanitària de les situacions de soledat. La incorporació d'11 nous indicadors sanitaris ha permès fer més precís el sistema Big Data que genera els mapes d'incidència de la soledat. La solitud no volguda pot desenvolupar tant en problemes físics com en problemes mentals. Moltes vegades ens trobem en situacions com la depressió, l'ansietat, deterioraments cognitius precoços també i a la disminució de l'autocura lligats amb aquestes situacions d'aïllament. Per nosaltres és important abordar aquestes casuístiques quan abans millor perquè així podem augmentar la qualitat de vida de la persona i podem disminuir els contactes sanitaris. D'altra banda, el nou model integrat permet reforçar la col·laboració dels professionals sanitaris amb els professionals de serveis socials
en les tasques de seguiment i acompanyament de les persones que pateixen soledat. Des de la consulta habitual, tan esporàdica que tenim amb els usuaris com les consultes que fem en atenció domiciliària, nosaltres som capaços d'identificar aquells factors de risc que poden desenvolupar amb una soledat no volguda o en situacions d'aïllament. Això ens ajuda a fer un tractament precoç i holístic amb la persona per tal d'evitar complicacions i fer un abordatge conjuntament amb serveis socials que per nosaltres és molt important a l'hora d'optimitzar recursos i optimitzar també una millor atenció a la persona. Vincles ha realitzat un projecte pilot al municipi de Montferrer i Castellbò de l'Alt Urgell per posar en pràctica aquest esforç conjunt dels sistemes de serveis socials i de salut en l'abordatge de la soledat no desitjada. Els aprenentatges obtinguts en aquest municipi permetran estendre aquest model d'atenció integrada social i sanitària a la resta de municipis de l'Alt Pirineu-Aran. El projecte Vincles és el resultat de la suma d'iniciatives i persones compromeses. Junts sumem forces i enfortim vincles per garantir que ningú hagi d'enfrontar-se sol a l'envelliment.